La moció diu així: una vegada més, el sector hortofrutícola torna a ser moneda de canvi en la Unió Europea. El nou acord d'associació entre la Unió Europea i el Marroc, aprovat recentment pel Parlament Europeu, liberalitza pràcticament en la seva totalitat l'entrada en el mercat comú de les fruites i hortalisses produïdes al Regne Alauita, excepte per a 6 productes sensibles, com són les clementines, les tomàquets, les calabassetes, els pepinos, les freses i els alls, per als quals, no obstant, augmenta el contingent d'entrada permès. Tot això s'ha fet sense que s'hagi realitzat cap estudi previ de l'impacte econòmic que l'acord tindrà per als productors europeus, ni que s'hagi previst cap tipus de compensació. Les fruites i hortalisses marroquines són competència directa de les nostres, particularment en el cas dels cítrics, i la liberalització del nou acord suposarà majors dificultats per al sector agrari valencià, que complicaran més si cap el futur dels productors valencians. Però a més de la competència directa, els productes agrícoles procedents del Marroc també suposen una competència desleal en tant que els costos de producció són sensiblement inferiors als nostres, entre altres motius perquè les condicions i drets dels treballadors al Marroc són sensiblement pitjors als nostres i pels menors controls fitosanitaris a què són somesos. És per tot això que des de Bloc-Compromís plantegem al ple de l'Ajuntament de Carcaixent els següents acords. En primer lloc, rebutjar el nou acord d'associació entre la Unió Europea i el Marroc en ser clarament perjudicial per a l'agricultura valenciana. En segon lloc, demanar al govern d'Espanya que inste la Unió Europea per tal que fixe com a requisits previs necessaris per a la ratificació de qualsevol acord comercial amb el Marroc el reconeixement i respecte dels drets sindicals, així com l'aplicació de mesures actives contra el treball infantil i l'equiparació dels controls fitosanitaris. En tercer lloc, demanar al govern d'Espanya que exigisca a la Unió Europea que en cas de mantindre en vigor aquest acord calcule els danys que patirà l'agricultura valenciana i aprove les indemnitzacions corresponents. En quart lloc, instar al govern de l'Estat a dur a terme totes les accions necessàries per defensar l'agricultura valenciana de les contínues agressions realitzades des de la Unió Europea. I finalment, traslladar a la consellera d'Agricultura i al ministre d'Agricultura esta moció. Aquests conductes diplomàtics la facin arribar als eurodiputats espanyols, al comissari d'Agricultura i al president de torn de la Unió Europea. Des de la incorporació d'Espanya al mercat comú, allà per l'any 86, l'agricultura valenciana, en concret el sector de les fruites i hortalisses, ha sigut moneda de canvi per a l'entrada i això ho s'ha perjudicat. Sempre que hi ha hagut una reforma de la OCM o que s'han negociat acords bilaterals entre la Unió Europea i països tercers, l'agricultura valenciana ha sigut la gran perjudicada. Pensem que això ha sigut un tracte en contra dels interessos dels valencians. Pensem que des de l'estat espanyol, des de responsables de l'estat espanyol, no s'ha defès mai aquest sector com mereixia. S'han primat sempre altres interessos globals, per exemple el sector de la pesca, i al final els que hem eixit perdent sempre són els mateixos. Jo crec que en aquest poble té l'agricultura molt a dins, ha viscut durant moltíssims anys d'aquest sector i en aquest moment l'agricultura està feta pols, per no dir una cosa més forta. No podem consentir que per part de la Unió Europea, que és un club gran, però és un club al qual pertanyem i és un club que ens està perjudicant, se prenguen mesures com aquestes sense els estudis previs i sense mesurar les conseqüències. Per tot això crec que hi ha motius més que suficients per a aquest Ajuntament se posicioni a favor de les propostes que hem plantejat i si tots voten a favor nosaltres estarem contents, agraïts, però especialment el poble valencià que veurà com els seus polítics donen suport a les seves necessitats. Moltes gràcies.